Les persones, per a viure, necessitem bàsicament respirar, beure i menjar. En un segon plànol, necessitem relacionar-nos uns amb altres, és dir, comunicar-nos. Hi ha diverses maneres de comunicar-nos que podem classificar en dos grans grups, comunicació verbal i comunicació no verbal. Entre els llenguatges de comunicació no verbal podem elegir visuals, sonors i o gestuals, de manera més o menys artística. Per exemple, podem dibuixar un plànol per a explicar un recorregut a algú o podem dibuixar un model del natural. Podem tancar el puny amb el polze en alt senyalant un acord o podem dansar transmetent unes emocions o sentiments. Podem fer un xiulit per a cridar algú o podem compondre una cançó. La comunicació verbal es basa en el codi de signes lingüístics, orals i escrits, és dir, en la llengua. La llengua és el sistema de comunicació que més utilitzem i, en part, a nivell quotidià, l'usem per expressar el grat o desgrat que ens causa una situació que vivim. Una manera formal d'expressar què ens ha agradat o no d'una obra artística, literària, musical, és la ressenya. És un tipus de text en què l'emissor explica el millor i el pitjor d'allò que ha vist o escoltat, sempre argumentadament i amb la intenció d'animar als seus lectors a compartir el gaudi de l'experiència. És una mescla entre explicació i valoració personal. En una ressenya, en primer lloc, hem de situar al lector davant del tipus d'obra que analitzem. Així que parlarem del títol, de l'autor, de l'estructura general, de l'any d'edició o realització. Podem comparar aquesta obra amb altres anteriors del mateix autor o amb altres simultànies i o paregudes o no, per a afegir un juí a les dades més objectives. En segon lloc, parlarem dels aspectes positius i menys positius de l'obra, afegint juís ben argumentats i exposant el tema o essència de l'obra analitzada. Per a concloure, sintetitzarem l'interès principal que suscita l'obra.